La previsió d'ocupació per aquesta Setmana Santa a La Garrotxa és del 80%. Aquest càlcul és superior a les xifres reals de l'any passat. Els dies amb més afluència de turistes a la comarca seran els del segon cap de setmana a partir de dijous. Es preveu una bona Setmana Santa en termes d'ocupació. L'imprevist és que volti al de, del 80%. Aquí teníem diversos moments molt, molt diferenciats. El primer cap de setmana que queda una mica més fluix. Eh, entre setmana que, que fins al dijous doncs, que, no, que no es dispara, doncs, baixa una mica. I al final, l'últim cap l'últim tram de setmana, des de dijous fins a dilluns, és el moment que tenim unes dades d'ocupació més altes. Com és habitual, el perfil de visitants provenen de la demarcació de Barcelona i es tracta d'un turisme familiar i de parelles. La recuperació econòmica també es nota en el sector turístic tenir aquelles dades d'ocupació eh, que teníem que havíem tingut doncs, abans, de, abans de la crisi, però també en funció també molt de, de la tipologia d'establiments. Segons les dades de previsió disponibles, al segon cap de setmana els hotels fregaran el 83%, les cases de turisme rural el 96% i els apartaments estaran al voltant del 93%. Els càmpings tindran una ocupació del 100%.